El castell de Calders és un conjunt medieval majoritàriament del segle XI, bastit damunt d'un turó de 471 metres d'altitud, encerclat per un antic meandre del Calders. Està format per la torre mestra de planta circular i una muralla perimetral, una construcció posterior i les restes de la capella del castell, Santa Maria del Castell de Calders. Santa Maria del Castell de Calders és l'antiga capella del Castell de Calders, al cim del turó entre les restes d'aquest castell, del qual formava part. Només en queden dempeus alguns fragments del mur, a més de poder-se'n reconèixer el recinte entre les ruïnes del castell, en el seu costat de llevant.